L'Institut d'Estudis Catalans té membres que són experts en pràcticament tots els àmbits de les ciències i les humanitats. De manera que quan vàrem pensar fer una taula rodona per parlar de la Covid-19, no ens va costar gens trobar membres que no només entenguessin de malalties, sinó dels aspectes econòmics de la pandèmia, de com aquesta pandèmia, els mitjans se n'han fet ressò, i d'aquesta manera vàrem poder plegar 5 membres de l'Institut, 3 metges, un economista i un biòleg. Els metges, segurament ben coneguts per tothom, perquè aquests dies han estat presents a tots els mitjans, Antoni Trilla, metge del Clínic, pels seus coneixements del tractament de la malaltia, Bonaventura Clotet, especialista, entre altres coses, en la sida, i que coneix bé també els tractaments, no només de la sida, sinó d'altres malalties. Joan Ramon Laporte, que és epidemiòleg i farmacòleg, bon coneixedor també de la problemàtica associada als fàrmacs i a les vacunes. L'economista Guillem López Casasnovas, que, a part de ser un expert en economia de la sanitat, també té uns coneixements molt amplis. I, finalment, el biòleg, que alhora és periodista i escriptor, Martí Domínguez, que ha fet un recull, la revista que dirigeix, la revista Mètode, ha fet un recull de diferents aspectes de la pandèmia. Tots ells van tenir un temps adequat per fer la presentació, ja fos en directe, ja fos gravada. Després van poder respondre a preguntes dels membres de l'Institut, molt interessats al llarg de tot el ple per aspectes concrets del que havien dit o d'altres de la Covid-19, i entenem que el resultat és força positiu pel coneixement de, no només dels aspectes mèdics, clínics, farmacològics, econòmics, sinó també dels mitjans, el ressò que s'han fet d'aquesta pandèmia. Per això és un orgull per l'Institut poder-lo oferir perquè tothom en pugui gaudir. Bona tarda, benvolguts membres de l'Institut d'Estudis Catalans. La veritat és que dintre de les circumstàncies és un plaer poder veure-us, encara que sigui virtualment, i d'acord amb les instruccions rebudes per l'organitzador d'aquesta taula rodona, intentaré sintetitzar en els propers 10-12 minuts el que ha estat una mica l'experiència viscuda des del meu lloc de treball, que és l'Hospital Clínic i la Universitat de Barcelona, en relació amb aquesta pandèmia de Covid-19 que està patint tot el món. Una de les primeres coses que hem d'intentar resoldre és per què això, diguéssim, ens va agafar en una situació en la qual potser no es van dur a terme les accions que ara, un cop avançada ja la pel·lícula, sembla que podrien haver donat potser un millor resultat. Simplement una breu reflexió de que aquest és un problema amb un virus nou que apareix a la Xina, probablement estava circulant ja uns mesos abans i segurament abans d'acabar l'any 2019 ja hi havia una circulació més important de la que creiem, però els primers casos pràcticament es detecten a començar l'any en curs. A partir d'aquí la Xina treballa ràpidament, identifica el virus i dona una informació a la resta del món que, sense entrar a avaluar si era del tot exacte o no, ens deia que aquesta era una malaltia aparentment associada a una baixa mortalitat, que sí que es anaven complicant els casos amb pneumònia i que hi havia, per exemple, una majoria de gent que patia la malaltia de forma lleu i que apenas hi havia casos de persones que no tinguessin símptomes. Amb això, els organismes internacionals finalment, a finals de gener, llencen una alerta perquè la malaltia s'ha estès a altres països del món, però nosaltres, com a societat i tota la societat europea, no havíem viscut mai en els darrers 100 i escaig anys una epidèmia com aquesta. No teníem una experiència de què s'havia de fer davant d'una situació tan important com la que finalment ens va arribar a caure a
sobre. La grip de 1918, que va ser probablement la pandèmia més important de la història de la medicina fins ara, no era una situació com la que tenim ara. I només alguns països, com per exemple Corea del Sud, que ja han viscut epidèmies relacionades amb la Xina, com el SARS, i després una importació també de MERS, estaven més preparats per entendre el que podien tenir que fer davant de situació com aquesta. De manera que tots pensàvem, tots vol dir tots, l'Organització Mundial de la Salut, el Centre de Control de Malalties Europeu, que la malaltia es podria contenir en origen. I les instruccions inicials eren, poden haver-hi casos importats, els casos importats venen de determinats països, la llista es anava ampliant a poc, però eren països del sud-est d'Àsia, fonamentalment. Han d'intentar detectar aquests casos perquè tinguin símptomes, i sabem ara que molts d'ells eren asimptomàtics, i han d'intentar identificar-los, fer-los la prova diagnòstica i aïllar-los. I amb això és l'estratègia que es diu de contenció. Poden evitar que hi hagi una introducció i una transmissió massiva del virus en el seu país. Això no va funcionar, no va funcionar probablement per diferents raons, perquè els sistemes de vigilància epidemiològica es van veure molt ràpidament col·lapsats, perquè els criteris de detecció i identificació de casos eren molt restrictius i, per tant, van passar altres possibles casos que ja haguessin pogut indicar una certa transmissió autòctona, que va anar creixent a poc, fins que fonamentalment a Madrid i després a Barcelona, i veient especialment l'exemple que ja tenien a la Lombardia, al nord d'Itàlia, es va veure que això tenia una capacitat de transmissió explosiva i el nombre de casos va augmentar de forma molt ràpida en pocs dies. A partir d'aquell moment es comencen a prendre una sèrie de mesures molt més dràstiques, mai abans emprades aquí a casa nostra. Per tant, no hi havia ni experiència de com prendre aquestes decisions, ni tampoc hi havia memòria col·lectiva de que això s'ha de fer perquè si no ens pot passar el que ja ens va passar altres vegades. No ens ha passat mai res semblant. I, a pesar de tot, es va actuar amb força contundència i a partir d'aquí comença el període d'intentar que el sistema sanitari no es col·lapsés degut a l'avalanxa de casos i especialment al percentatge de casos greus que requerien ingrés en els hospitals i que requerien ingrés, alguns d'ells, un 5% aproximadament, en unitats de cures intensives. Aquesta va ser la segona part. La primera part és la de contenció, que va fracassar. La segona és la part de mitigació, que vol dir intentar tractar el màxim nombre de pacients possible. I en aquesta part es va posar de manifest, d'una banda, que el sistema sanitari era capaç d'aguantar, però amb circumstàncies extraordinàries, i que aquestes circumstàncies extraordinàries passaven per una autonomia amb la presa de decisions, perquè cada centre i cada hospital pogués adaptar-se el millor possible i perquè les autoritats sanitàries donessin tot el recolzament en aquesta estratègia, que va fer triplicar en alguns casos, duplicar en molts casos la capacitat de llits dels nostres hospitals i especialment de llits de cures intensives. Es van crear hotels medicalitzats per ingressar molts malalts. L'Hospital Clínic de Barcelona té una capacitat ordinària de 750 malalts. Durant la pandèmia hem arribat a tenir ingressats quasi 1.200 malalts simultàniament. O sigui, pràcticament hem doblat la capacitat de l'hospital i això ha sigut gràcies a utilitzar diferents dispositius. La capacitat nostra de llits de cures intensives ordinària és d'uns 50-60 llits i hem arribat a tenir 120 llits de cures intensives, i això també ha sigut gràcies a la transformació ràpida, molt àgil, i al treball en equip multidisciplinar de metges, infermeres, auxiliars, infraestructura, enginyers, informàtica, que eren capaços literalment de transformar un hospital de dia, una sala on normalment es fan cures a malalts amb malalties dermatològiques, en una unitat de cures intensives. I això no és gens fàcil i ha estat possible. El sacrifici de tot aquest personal sanitari que ha viscut en primera línia situacions molt complexes i el sacrifici de tota la ciutadania que ha acceptat aquestes mesures tan terribles de restricció de la llibertat de moviments, quedar-se a casa, tancar-se literalment, en una situació especialment dolorosa, que és que quan els pacients estaven més greus i els pacients que entraven en situació terminal no es podien acompanyar per les famílies per les mesures de prevenció i per evitar el contagi en aquestes pròpies famílies, tot això ha sigut molt dur, però s'ha superat. Evidentment podem parlar de que gràcies a l'esforç de la ciutadania i del personal sanitari
el col·lapse en relació als pacients que s'havien d'atendre durant la pandèmia s'ha gestionat bé i no hem arribat a una situació de no poder atendre els malalts que arribaven a l'hospital i que requerien atenció mèdica del nivell que fos, però això ha sigut també a expenses d'aturar i en alguns casos paralitzar completament gran part de l'activitat ordinària que fem en els hospitals. Per tant, és una situació ambivalent. Per una banda hem sabut aguantar el cop de la pandèmia, però per altra banda hem deixat de treballar amb les condicions ordinàries. I per tant, aquesta és una de les tasques principals que tenim ara, recuperar, probablement trigarem més d'un any o dos anys, recuperar tota l'activitat que s'ha deixat de fer durant tots aquests mesos de pandèmia. I també ens hem de recuperar mentalment i físicament. El personal sanitari i molt altre personal de primera línia està cansat, estem cansats, hem patit algunes situacions de realment estrès mai viscudes, altres probablement potser no tant, però també hi ha una fatiga mental important i requerim i requereixen tots els meus companys capacitat de descansar, capacitat de recuperar-se, perquè la malaltia no ens l'hem tret de sobre, ara la tenim, sembla, afortunadament més ben controlada, però en qualsevol moment podem patir qualsevol tipus de rebrot i per tant hauríem de tornar a primera línia i això és força complicat. Ara per ara hem vist també que durant aquesta pandèmia ens faltava molt material de protecció, que depenem molt de tercers països per tenir equips de protecció individual, respiradors, totes aquestes coses, medicaments. I això és una de les coses que haurem d'aprendre a no ser tan dependents d'aquestes, diguéssim, material, perquè en un moment determinat, quan hi ha aquesta situació de crisi, el mercat es trenca completament i el personal ha de treballar en unes situacions que no són ni de bon tros les idònies. Pensin que hi ha més de 40.000 sanitaris infectats a tot Espanya, un 24% dels casos de Covid-19 s'han donat en personal sanitari i que, malauradament, entre 50 i 70 companys de professió, metges, infermeres, metges de família, metges d'hospital, malauradament, han patit la malaltia en la forma més greu i han mort degut a aquesta malaltia. Una altra cosa a ressaltar durant aquesta pandèmia ha sigut la dificultat en tenir bones dades. Dades epidemiològiques, dades de registre, dades de casos nous, dades de morts. Totes aquestes coses, ja ho saben, han sigut objecte de controvèrsia, maneres diferents de comptar, diferents criteris a l'hora de classificar els casos. En resum, una confusió per la ciutadania, que no entenia ben bé el que estava passant, i una confusió pels epidemiòlegs i pels que han de prendre decisions, que malauradament no tenien molt clares algunes xifres i això els hi feia de vegades ser prudents o al revés, ser més agosarats sense tenir, diguéssim, una imatge clara del que estava succeint amb la realitat. A partir d'aquí, jo crec que en aquests moments l'epidèmia es pot donar per relativament controlada. Hem tornat a una fase en la qual la transmissió autòctona i sobretot la transmissió descontrolada ara no ho són. Tenim un control de la transmissió i a partir d'aquí el que s'ha de fer és passar de nou a l'estratègia de contenció. L'estratègia de contenció significa, en aquests moments, tenim 200 i pico, segons les xifres, casos nous a Espanya al dia. Aquests casos s'han d'intentar identificar tots ells. Això és una tasca que en aquest moment recau fonamentalment en l'atenció primària. Significa també que s'han de diagnosticar mitjançant la prova de la PCR, s'ha de confirmar que pateixen aquesta malaltia i finalment s'han de fer un estudi de contactes, que vol dir intentar identificar aquelles persones que estan en contacte estret i sense protegir en aquests casos i que s'han de sotmetre a quarantena. Només així ens podrem trencar les cadenes de transmissió i només així ens podem prevenir, que no evitar al 100%, que hi hagin nous brots. I a partir d'aquí entrem en aquesta etapa de l'estiu, que esperem que ens doni una certa treva i que ens permeti guanyar temps per enfortir encara més aquests sistemes de vigilància, per recapitular de tot el que hem fet, per posar al dia i que apareguin noves evidències científiques que ens diguin quina és la millor manera de tractar els pacients, quin pacient s'ha de tractar, amb quin tractament i en quin moment, i especialment perquè la recerca avanci des del punt de vista biomèdic en trobar una vacuna o diverses vacunes que ens ajudin, esperem que el més aviat possible, a controlar definitivament aquesta malaltia. Mentrestant, la frase que pot resumir el que hem de fer és tenir seny,
tenir prudència i, malauradament, seguir amb aquestes mesures de distanciament, de separar-nos uns dels altres, de rentar-nos a les mans, de portar mascareta quan estiguem més propers del que recomanen aquestes distàncies, de netejar les superfícies, de netejar-nos a les mans. Tot això és el que ens ha d'ajudar a intentar no tenir gaires contagis i, si aquests contagis existeixen, detectar-los, aïllar-los i intentar guanyar quan més temps possible perquè la ciència i la recerca ens treguin d'aquest pou que ens ha posat aquesta pandèmia i puguem aprofitar totes les lliçons per avançar, per estar més ben preparats, per fer-ho millor i per saber tractar i prevenir possibles noves pandèmies que, sens dubte, arribaran. Bona tarda. Bé, moltes gràcies per comptar amb mi, per estar doncs, aquí, tal com deia el Toni Trilla, doncs, fa temps que no coincidíem i encara que sigui a distància, però estic content de ser-hi. I jo us vull parlar una miqueta del punt de vista del tractament, perquè crec que és molt important el que ha dit el Toni, de prevenció, d'aïllament, d'identificació de tots els nous casos per contenir i evitar la disseminació del virus de nou, però jo crec que hi ha una vessant que es tracta poc i que té forces possibilitats, no? Primer, pensem que aquesta epidèmia, quan comença, hi havia un gran desconeixement de tota la patologia que ocasionava. No sabíem la pneumònia que evidenciàvem si era infecciosa o no, si era per tot un tema inflamatori, per citocines que es lliberaven. Tot això s'aprèn molt ràpidament. Val la pena destacar que hi ha hagut un gran contacte científic arreu del món, un gran intercanvi d'informació molt ràpid. Moltes vegades les informacions no estaven contrastades suficientment, però sempre, com a mínim, permetien generar algun coneixement. I tot això ens porta a conèixer que l'evolució de la malaltia és, en general, benigna, en el 80%. Que afecta més a persones de més de 60 anys. De totes maneres, no oblidem que el metge que la descriu tenia 30 i pico, era un odontòleg i mort de la malaltia. O sigui que ser jove no exclou que no hi hagi risc de poder progressar a una fase evolucionada i greu de la malaltia, que probablement ha de tenir a veure amb tot el tema de la sobrecàrrega antigènica. O sigui, que no és el mateix que t'entrin una certa quantitat de virus o 100 vegades més o 4 logaritmes més del virus. No? És un virus que replica molt més que el virus de la sida, que ràpidament, doncs, ja dic, tens 10 elevat a 12, quan en la sida tens 10 elevat a 6 i 10 elevat a 5 més generalment com a quantitat viral. Això probablement doncs, condiciona certes dinàmiques de reacció immune, etc. Però, de nou, les persones que progressen cap a la fase doncs, de descompensació de l'equilibri entre neutralitzar el virus o desencadenar molta resposta inflamatòria, doncs és gent més gran, amb comorbilitats. Està clar que es podia fer com un marc definitori de qui té molt més risc, els homes més que les dones, els que són bronquítics, els que són diabètics, els que tenen cardiopatia, els que tenen insuficiència renal, els que tenen obesitat. Totes aquestes persones tenen molt més risc de patir una malaltia més greu i més severa. Aleshores, resulta que aquesta evolució cap a aquestes fases es creia, o sigui, no es podia preveure, no es coneixien quins eren els marcadors i aleshores, en una primera etapa, tothom, doncs, quan anava a l'hospital, se l'enviava a casa i, com aquell que deia, quan s'ofegui, torni. No? Això ha estat una màxima de serveis d'urgències perquè, principalment, estaven tan sobresaturats que tampoc podien fer res més i, per altra banda, no en sabíem més tots i això feia que no poguéssim aconsellar res més. Però, com dic, ràpidament hem après i hem vist que l'activitat del virus
replicant i infectant les cèl·lules de l'endoteli pulmonar i també de l'endoteli vascular, doncs s'iniciava des del principi i que probablement contra menys temps deixem evolucionar aquesta malaltia viral, menys risc tindrem d'evolucionar cap a una fase doncs, més greu, no? O una fase de realment síndrome de distrés respiratori de l'adult i destrucció pulmonar i mort. Aleshores, això ens porta al concepte del test and treat, o sigui, tastar i tractar immediatament les persones que acabem d'identificar. No només tastar i dir vostè té la PCR positiva, si s'ofega d'aquí 15 dies, perquè és el que es triga més o menys entre el dia 12 i el dia 15 és quan poden empitjorar, doncs aleshores torni i ja veurem. No. Hi ha suficients evidències de que si tu tractes molt precoçment, doncs tot això es pot evitar. Naturalment, això encara està, diguem, en l'expertesa dels que ens han dedicat a veure malalts o hem estat en contacte directe amb els equips que els portaven i ens ho han explicat. I això ens ha permès, doncs, tenir aquest coneixement ara de que podem assegurar que si una sèrie de fàrmacs que es van assajar en etapes massa evolucionades, en les quals la probabilitat de resposta era molt més baixa, s'anticipa la seva autorització, tindrem una gairebé seguretat de que no hi haurà aquesta progressió cap a la insuficiència respiratòria per síndrome de distrés respiratori. Ara per ara, els fàrmacs que tenim són encara molt pocs i amb un coneixement de quina és la quantitat més idònia dels mateixos i la durada dels mateixos i també inclús el posicionament. Però tot i les limitacions dels estudis fets en Remdesivir, ja sabem que contra menys insuficiència respiratòria, millor resposta pot haver-hi dintre de la poca resposta. Ja sabem també que si a més combinem amb inhibidors de les citocines com poden ser varis fàrmacs, entre ells el tocilizumab, però hi ha el calagrutinib, hi ha el cetuximab, hi ha varis, l'anakinra, hi ha varis que poden estar bloquejant citocines molt inicialment i per tant impedint tot aquest desenvolupament d'inflamació greu i que acabi en la vida de la persona. I, naturalment, s'han de fer servir heparines de baix pes molecular. Hi ha altres estratègies que s'estan, en aquests moments, esbrinant, com és les dosis elevades d'immunoglobulines, no ja tan hiperimmunes, sinó immunoglobulines, que tenen una funció, inclús, que afavoreixen l'autofàgia i la destrucció de les cèl·lules infectades i que poden prevenir tota l'estimulació de la cadena de citocines perquè bloquegen el receptor on s'enganxen els immunocomplexes amb el virus, que és el que desencadena que les cèl·lules macrofàgiques comencin aquesta tormenta citocínica. O sigui, jo el que vull dir és que estem preocupats per els brots que hi haurà, que possiblement es podran contenir i es continuaran molt bé perquè hi ha un seguiment de diferents tipus. Estem molt preocupats pel distanciament i per les mascaretes, que és molt important fer-ho i seguir-ho, però jo crec que hi ha com un fil d'esperança, de control, de que aquesta mortalitat tan elevada que hem tingut es pugui reduir significativament si emprem els tractaments en fases molt anteriors a tot el tema d'insuficiència respiratòria o de trastorn important de l'intercanvi gasós a nivell pulmonar per la gran inflamació que s'hi produeix. O sigui, començant molt al principi, podríem gairebé assegurar que es pot avortar aquesta progressió i això ens ha de donar tranquil·litat perquè, en el fons, la contagiositat ens angoixa i ens preocupa perquè sabem que hi ha un 12% de mortalitat hi ha hagut en aquests moments. Però si poguéssim disseccionar la mortalitat al principi de les persones que arribaven molt evolucionades i la mortalitat actual quan es tracta d'inici, veuríem que hi ha un canvi radical. Tot això es coneixerà en les properes setmanes i mesos amb els tractaments, seran, com sempre, com la indústria farmacèutica promou tractaments individualitzats de si tocilizumab sol, de si remdesivir sol, però
tenim clar de l'experiència nostra que quan tu combines aquests fàrmacs i els combines amb etapes inicials, redueixes molt, per no dir per complet, el risc de mortalitat. Llavors, abans d'acabar, voldria dir que tot el tema de prevenció seria molt important. I hi ha un fàrmac que està en el vocabulari de tothom, que és la hidroxicloroquina, que jo crec que era un fàrmac que tenia una possibilitat d'actuació perquè in vitro era potent i estava disponible. Nosaltres hem aïllat el virus i en el consorci que hem format amb Grifols i el Centre de Recerca en Salut Animal, CRESA i el BSC i l'ICCaixa, doncs hem aïllat el virus, hem cultivat i hem fet estudis d'infectivitat de les cèl·lules i el bloqueig de les mateixes per diferents fàrmacs. I hem vist que l'hidroxicloroquina, almenys a través de les cèl·lules que tenen el receptor de C2, realment és eficaç i està força proper al que pot ser l'activitat del remdesivir. Hem trobat d'altres que tenen una gran potència, inclús superior a la del remdesivir, i que suposo que començarem aviat assajos clínics. Però el problema de la hidroxicloroquina és un símil que la sida ha sigut molt... Jo crec que qui conegui una miqueta li serà molt evident. La sida és una malaltia que es pot prevenir a la infecció si un pren una píndola diària d'una substància que es diu trobada, que són dos fàrmacs, d'acord? Junts amb una píndola. Si tu prens la trobada regularment cada dia, tot i tenir relacions sexuals sense preservatiu, no t'infectes del virus de la sida, t'infectes de malalties de transmissió sexual, però no, d'altres, però no de la sida. En canvi, tu prens el trobada 48 hores després d'haver-te infectat amb el virus de la sida i no fa res, no serveix per res. És un problema de capacitat de bloqueig del virus i l'altre ritme replicatiu. Podria ser que la hidroxicloroquina, que ja s'ha vist que no és útil quan la infecció ha començat o amb etapes evolucionades, etc., pogués tenir una certa eficàcia en el moment de prevenir la infecció, sempre i quan es prengui abans de que el personal sanitari o qui sigui que està en risc entri en contacte amb el virus. Això ho estem assajant amb un estudi transversal nosaltres a les Germans Trias i altres estudis que estan en marxa en aquest sentit de prevenció, de profilaxis preexposició, i seria algo molt útil que poguéssim demostrar que té certa eficàcia. En cas de que no funcioni en aquest context, perquè ja s'ha vist que en els altres no, és una pena perquè és un fàrmac barat i que té un perfil de seguretat més o menys acceptable, hem de seguir buscant d'altres possibles substàncies que puguin actuar perquè en un context de brot de nou puguin estar bloquejant la infecció, sobretot en el personal sanitari en global, que és el que ha de maldar amb tots els malalts i que, per tant, ha de tenir cura d'ells. I si perdem mà d'obra, doncs els podrem tractar pitjor. I seria molt bo que es pogués prevenir, doncs, com dic, amb algun fàrmac que fos actiu. Cal esperar els resultats d'aquests estudis amb hidroxicloroquina per poder veure si té aquest nitxo d'activitat en aquest context o no en té en cap altre. Podria ser també que la tingués combinada amb altres fàrmacs en diferents moments, però tot això s'està estudiant in vitro i després ja veurem com es trasllada in vitro. Bé, això és el que volia dir i estaré encantat de contestar les preguntes que tingueu i, de nou, gràcies per comptar amb mi en aquest acte. Moltes gràcies per aquesta informació interessantíssima. Tinc 5 preguntes, potser una d'elles t'acaba de contestar ara en relació en l'assaig amb hidroxicloroquina, però les altres les plantejaré totes i, si cal, les tornaré a repetir. La primera, per ordre que ha arribat, diu: com es pot saber si s'ha passat la Covid-19? Una altra, també del mateix membre, que pregunta: al CAP et diuen que només fan test els malalts actuals. Seria bo poder anar pel món sense pors innecessàries. I després, la tercera, respecte... Perdona que les faig totes seguides, però si cal les repeteixo. Respecte a les seqüeles pulmonars, renals, etc., quina és la situació actual en relació al coneixement i a posar-hi remei?
Aviam, em vaig contestant, sí. Faré el millor que sàpiga. Anem a exposar una mica. Jo crec que tothom voldria saber si l'ha passat per saber que està protegit. Aleshores, és probable que tothom que l'hagi passat estigui protegit, però s'està estudiant encara quin és el tipus de resposta immunitària que protegeix a les persones i si totes estaran igualment protegides o no. Vull dir, els tests serològics mesuren unes immunoglobulines, que són la IgM i la IgG, també mesuren alguns les IgAs. Aleshores, que un tingui un títol alt d'IgGs no vol dir que en paral·lel tingui un títol alt d'anticossos neutralitzants, que, com el seu nom indica, són els que bloquejaran el virus i impediran que el virus repliqui i, per tant, l'eliminaran. O sigui, els anticossos neutralitzants els hem mirat, hem agafat nosaltres a l'equip del doctor Julià Blanco i la Júlia Vergara del CRESA, i la Núria Izquierda, hem agafat sèrums de malalts que tenien immunoglobulines, els hem enfrontat amb dilucions creixents a cultius cel·lulars enfrontats al virus i hem vist el nivell de neutralització que anàvem assolint o que anàvem perdent en funció de les dilucions. No? Aleshores, ens hem trobat amb la sorpresa de que les persones que passen la infecció asimptomàticament, que són la gran majoria, pot haver-hi un 30% que no tinguin anticossos neutralitzants. I, per tant, no estarien protegits. Però això pot ser parcialment fals, perquè, primer, depèn de la tècnica. La nostra tècnica és, de nou, enfrontant amb el virus directament, creiem que és molt sensible, però potser, si augmentem la sensibilitat a la tècnica, podríem aconseguir que demostrar que tothom té anticossos neutralitzants, però a diferent títol. Clar, el problema és tenir anticossos que siguin subneutralitzants o no neutralitzants, perquè molts d'aquests poden ser facilitadors de la infecció. Això passa en diferents malalties, en les que el que passa és que aquest anticòs que no s'enganxa en el lloc que neutralitza el virus i és la regió del virus que li permet entrar a la cèl·lula, si no la bloquegen allà, el virus, l'anticòs el que fa és enganxar-se en una altra zona que atrau el virus en el receptor FC de la cèl·lula macrofàgica i en allà el que fa és ajudar a internalitzar-lo, o sigui, està facilitant la infecció i pot augmentar el risc de que una segona infecció pugui ser més important o evolucionar més ràpidament. No ho sabem. Però tot això podria quedar en aquest dubte si només miressin la immunitat humoral. Mirant la immunitat cel·lular, veiem que gairebé tothom té immunitat cel·lular. Inclús hi ha immunitat cel·lular creuada amb altres coronavirus, que són els que en fan el refredat comú. I podria ser que amb una bona immunitat innata, que molta gent la pot tenir secretant interferó i bloquejant el virus i sent molt potent amb una bona activitat de les cèl·lules natural killer, féssim un bloqueig tan ràpid del virus que no li deixéssim veure en les cèl·lules plasmàtiques gaire estona el virus i no acabéssim produint ni fabricant anticossos i, per tant, no tinguéssim immunoglobulines. Perquè molta gent l'ha passat, molta gent ha tingut una PCR positiva i després li miren els tests serològics i no tenen. I aleshores és la gran sorpresa i acaba dient que si la PCR estava mal feta, etc. Però no, la PCR a vegades està confirmada i, en canvi, no hi ha aquests tests serològics. I potser és que hi ha una resposta cel·lular molt potent i molt bona que ja els hi serveix o tenen una resposta innata molt bona que la seguiran tenint sempre i, per tant, els protegeix. Tot això s'està estudiant, s'està generant el coneixement. Jo crec que, per contestar simplement a la pregunta, és que tothom que tingui un test serològic positiu, doncs està bé, vol dir que l'ha passat, no vol dir que estigui totalment protegit i, per tant, és bo que, fins que no es coneguin més detalls, faci servir igualment la mascareta, el distanciament i es renti molt les mans. No? I respecte al tema pulmonar, senzillament, si hi ha moltes cicatrius pulmonars per tota la inflamació generada a nivell pulmonar, doncs pot quedar un patró de restricció important i d'insuficiència respiratòria important
que no tingui volta enrere. Jo crec que hi ha moltes estratègies, fins i tot m'han arribat que radioteràpia de molt baixa intensitat té molts efectes antiinflamatoris i podria tenir certa utilitat quan hi ha molt distrés respiratori per evitar aquestes seqüeles, però tot això s'estan fent estudis i s'han d'avaluar d'una manera més correcta. Notablement, qui té una lesió pulmonar, doncs probablement li quedi com a residual i és una de les seqüeles que hi haurà. Per això és molt important, com deia a l'inici, que no deixem evolucionar ningú amb l'etapa inflamatòria pulmonar i tractem a tothom d'inici amb fàrmacs que bloquegin citocines i evitin aquesta tormenta citocínica i evitin tota la inflamació. Gràcies. Hi ha dues preguntes més que pregunten... Jo et sento molt fluix. No sé si sóc jo. Me sents millor ara, si crido una mica més? Bueno. Bé, és igual. Et sento. Val. Són dues preguntes diferents, però les dues van pel mateix sentit. Si les persones de grup sanguini A per un cantó o si les persones que tenen una malaltia autoimmunitària tenen un risc afegit davant de la Covid-19. Això ha sortit aquests dies a la premsa. El grup A s'està mirant i per tant, podria ser que hi hagués una tendència augmentada amb certs grups sanguinis. Desconec en detall aquests aspectes. També el sexe influencia perquè les hormones fan que s'expressin més o menys els receptors en les cèl·lules endotelials i per això l'home està més afectat que la dona. I crec que bé, jo crec que no coneixem encara tots els detalls de per què en un context determinat la gent s'infecta o té una preponderància a la infecció. I aleshores, respecte a les malalties autoimmunitàries, autoimmunes, bé, molta gent amb lupus o amb artritis reumatoidea pren dolquine de manteniment, hidroxicloroquina, i podria ser que amb aquesta acció de prevenció doncs, hi hagués una menor incidència. Jo sé que la Societat Catalana de Reumatologia i la Societat Espanyola de Reumatologia estan avaluant, i no tinc coneixement dels resultats, si la incidència en el context de persones que estan crònicament tractades amb dolquine, amb hidroxicloroquina, ha estat inferior a la de la població general. Jo puc dir que aparentment el que m'han dit alguns companys és que sembla que han tingut menor incidència, però fins que no es faci una avaluació correcta no podrem dir si ha tingut utilitat. Ara, no estan més exposats que la resta. Igual que els pacients que tenen la sida fan tractaments i també s'especulava que podien estar protegits i tenen igual incidència de malaltia que la població general. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Jo volia parlar-vos... Bé, primer volia dir que jo no tinc conflictes d'interessos en relació a la indústria farmacèutica o altres indústries proveïdores de mitjans diagnòstics o terapèutics o productes sanitaris pel sistema de salut. Perquè cadascú interpreti això com li sembli, però em sembla important dir-ho d'entrada. Jo volia parlar de cinc coses, molt ràpidament, naturalment. La primera, d'algunes coses de l'epidèmia, algunes característiques de l'epidèmia. Després, algunes qüestions que m'han cridat l'atenció de com el sistema sanitari ha respost a l'epidèmia. Després, volia comentar algunes qüestions de recerca clínica. I, si em dóna temps, preguntar-nos una mica què ha passat i què voldríem que no passés una altra vegada. I, si voleu, parlem de fàrmacs i de vacuna. Sobre l'epidèmia. Anava a dir sobre les epidèmies. De fet, jo crec que és bastant clar que a Catalunya, a Espanya i a la Unió Europea, per les dades que es veuen d'altres països, no hi ha hagut una epidèmia. Hi ha hagut dues epidèmies. Una epidèmia a les residències i l'altra epidèmia fora de les residències. A Catalunya, 7.501.000 persones no viuen a residències. I entre aquests, hi ha hagut 8.341 morts fins ahir.
segons dades de les funeràries i corroborades pel Departament de Salut. Això significa una mortalitat del 0,111%. A les residències a Catalunya, quan va començar l'epidèmia, hi havia poc més de 64.000 persones. D'aquestes, fins ara, que estiguin comptabilitzades com a tal, perquè és possible que n'hi hagi més, n'han mort 4.082. I això significa un 6,36% de tota la població de les residències. És a dir, 57 vegades més. No podem parlar d'una sola epidèmia, hem de parlar de dues epidèmies, perquè la qüestió més evident que estem veient ara és que el principal factor de risc per patir o per morir de Covid-19 és viure en una residència. La gent gran que no vivia a residències no va tenir, ni molt menys, la mortalitat que va tenir la gent que vivia a residències. Una altra qüestió que potser sembli marginal, però que també ens pot servir per ajudar en el debat, perquè com que és la primera vegada que tenim una pandèmia en vida de tots els que estem aquí i probablement tardarem a tenir-la, no sabem quan, també convé que pensem en altres coses que són, diguem-ne, els voltants sociològics de l'epidèmia. I una de les coses que a mi m'ha preocupat especialment és el doble llenguatge. Per exemple, Xina no és fiable en les seves dades. No estic dient que sigui fiable. Però, en canvi, nosaltres sí que som fiables. I això sí que dic que no ho som. Perquè, igual de la mateixa manera que es diu que Xina ara ha afegit 50 casos més en els que van passar a Wuhan i de més, i això demostra que Xina no és fiable, aquí encara no sabem com es comptabilitzen els casos. I a Espanya la xifra oficial avui en dia és de 27.000 i escaig morts, però molta gent calcula que, encara que l'excés de mortalitat respecte a altres anys sigui d'uns 60.000, com ha dit el doctor Trilla, potser les morts que són atribuïbles a Covid, a SARS-CoV-2, deuen ser unes 40, entre 40 i 45.000. Però ningú sap. I ningú sap perquè estem davant d'una epidèmia que no hem pogut mesurar, que és una cosa molt estranya. És una epidèmia que, entre altres coses, que ens ha agafat sense tractaments i sense mascaretes, ens ha agafat també sense mètodes diagnòstics per comptar-la i per conèixer com evolucionava. I voldria dir també, potser d'una manera contrària com normalment comuniquen els metges, que no sabem, que som ignorants i que potser aquesta vegada aprenguem la lliçó de que la medicina és ignorant. No sabem encara exactament quins són els factors de risc individuals per patir la malaltia, per contagiar-se i després per patir diversos tipus de curs clínic de la malaltia. Hi ha gent que ingressa, que tenen la tormenta citoquímica de la que s'ha parlat i que poden anar a parar a la UCI i poden morir d'això. Però hi ha molta gent que no ingressa i que té una malaltia prolongada de 90 dies, de 120 dies i probablement tindran seqüeles. No sabem ni quines seqüeles hi haurà exactament ni quins són els factors de risc d'aquestes seqüeles. El mateix amb les complicacions que pugui tenir la malaltia. Sabem allò que s'ha parlat de la insuficiència renal aguda, però no coneixem ben bé quin és el quadre general ni quins són els factors de risc de cada una de les possibles complicacions. I coneixem molt poc, ens les temem moltes, però coneixem molt poc, les complicacions socials. I això em sembla que és particularment important. Perquè hem de tenir en compte que no vivim en una societat que té la sanitat a un cantó, l'educació a l'altre, el transport a l'altre, etc. Sinó que és una societat interconnectada, interdependent, en la que quan es mou una cosa en un dels sectors, es mou absolutament tot. I, evidentment, amb un confinament tan prolongat, les conseqüències ja veurem quines són, però com tots sabeu, el pronòstic des del punt de vista econòmic i social no és gaire positiu. No sabem, per exemple, les conseqüències sanitàries dels problemes, altres problemes no Covid que no han estat atesos, les vacunacions que s'han endarrerit, els recursos sanitaris que s'han desviat per atendre el Covid, altres recursos no sanitaris que han estat desviats per atendre el Covid, etc. La segona qüestió de la que volia parlar era la resposta assistencial. Jo volia sobre això dir algunes coses. La primera, que he trobat que la medicina és paradoxal. La medicina parla d'evidències, de medicina basada en l'evidència, maldites evidències, en proves, però la medicina s'ha llançat a un tètric espectacle d'ús de medicaments perillosos que no tenien cap prova d'eficàcia.
És una greu irresponsabilitat, com demostra no el que ha passat, sinó la història de la farmacologia moderna. Demostra que és una greu irresponsabilitat incloure en els protocols terapèutics de les institucions fàrmacs i intervencions suposadament terapèutics que no tenen eficàcia demostrada. Com potser probablement haureu sentit a parlar, un estudi de la Societat Espanyola de Medicina Interna publicat fa 8 o 10 dies estimava que un 85% dels pacients ingressats per Covid a Espanya havien estat tractats amb hidroxicloroquina. Una cosa és usar hidroxicloroquina en un assaig clínic per veure si va bé o va pitjor o no fa res. L'altra cosa és posar-la en protocols sense saber què és el que serà. Què és el que passarà? Els fàrmacs, tots els fàrmacs, poden produir efectes indesitjats. No és el mateix que passa amb els dubtes que tenim amb si les mascaretes són eficaces o no. Posar-se una mascareta i demanar-li a la gent tothom que prengui mascaretes no produirà efectes indesitjats. Però demanar-li a tothom que prengui hidroxicloroquina o, com deia el doctor Clotet, que tots els professionals sanitaris quan tenen un contacte prenguin hidroxicloroquina és exposar-se a una nova epidèmia, però en aquest cas, de iatrogènia per la hidroxicloroquina. I això té no solament el problema dels conflictes d'interessos i de la dependència no solament monetària de les persones i dels centres d'investigació dels diners de la indústria farmacèutica, sinó també ideològica. Acaba menjant el coco aquestes coses. I, de fet, vivim en un sistema sanitari que, com s'ha dit en molts llibres, l'últim que recordo publicat aquí a Espanya, el publicat pel doctor Antoni Sitges, que diu «Si puede, no vaya al médico», vivim en un món de tecnocràcia i de tecnoidolatria. I vivim en un món, per aquest motiu, per això dic jo, que vivim en un món mèdic d'ignorància i d'amnèsia. D'amnèsia sobre els antecedents de l'ús de suposats tractaments sense que hagin estat avaluats en cadascuna de les poblacions en les que s'usen. La tercera qüestió que volia dir sobre la resposta assistencial era la desatenció que ha tingut el sistema de salut sanitari a l'avaluació dels factors de risc iatrogènics. Per exemple, revisions sistemàtiques d'estudis fets amb desenes i centenars de milers de pacients ens indiquen que amb el grau d'utilització d'antipsicòtics en les residències de Catalunya, en més d'un 90% injustificadament medicaments que els donen a la gent gran perquè no tinguin malsons a la nit, etc. És a dir, medicaments que no necessiten i que no els hi fan cap bé, només aquests en un any hauran causat 1.400 morts addicionals en les residències. El consum d'inhibidors de la bomba de protons, que s'hauria de limitar normalment a 150-200 mil persones a Catalunya, resulta que el prenem 1,5 milió de catalans. I aquests fàrmacs augmenten el risc de pneumònia vírica i de pneumònia bacteriana, en 3 a 4 vegades. L'ús d'aquests medicaments en les residències, si fem els càlculs basats sobre els estudis epidemiològics, donaria que haurien causat a la vora de 2.000 morts addicionals. Tercera qüestió que volia comentar, que també m'ha cridat moltíssim l'atenció. La resposta de la part del sistema sanitari que es dedica a la recerca i a la recerca clínica. I hem pogut comprovar que en un moment de pandèmia global, de preocupació a tot el món sobre aquesta qüestió, no hem passat de la competència a la cooperació. I hem continuat en un món d'investigació mèdica de competència, on els protocols dels assaigs clínics que estan en els registres públics d'assaigs clínics diuen que l'investigador, i diu l'investigador principal, entre ells els investigadors dels assaigs clínics del nostre país, que no estan disposats a compartir els resultats de l'assaig clínic. La majoria dels assaigs clínics que s'han iniciat, més de 2.000 a tot el món, no se n'ha publicat ni tan sols el protocol, ni s'ha dit, naturalment, com es farà l'anàlisi de dades. Aquesta manca de transparència és la que ens ha portat a molts desastres terapèutics recents, com per exemple l'onada de suïcidis en nanos tractats amb antidepressius o coses d'aquest tipus, o per exemple l'onada de morts per infart de miocardi i per ictus que va produir el famós antiinflamatori Vioxx a principi dels 2000, perquè els laboratoris farmacèutics havien amagat part de la informació, la dolenta, que tenien dels assaigs clínics sobre aquests medicaments o intervencions.
Hi ha manca de transparència, com deia, sobre els protocols. No es donen els resultats individuals de pacients, de cada pacient que ha participat en els assaigs clínics, i això em sembla extremadament greu a nivell global, no solament aquí a Catalunya, sinó a tot el món. I tot això ho sabem tots. Ve determinat perquè vivim en un món capitalista en el qual els avenços científics i tecnològics es van assent en un sistema de patents, que és totalment injust, com va dir l'Assemblea General de la ONU al novembre del 2017, que impedeix l'accés de grans parts de la població mundial a medicaments que els poden salvar la vida. El secret i la competència amb un bé que és el medicament eficaç i segur, que és un bé que forma part dels drets humans bàsics, que és entre ells el dret humà de l'accés a l'atenció sanitària, doncs això atempta contra drets humans fonamentals. També hem pogut veure com en aquest món de la recerca les grans revistes mèdiques han fet el ridícul perquè s'han comportat com a periodistes grocs, com a periodistes sensacionalistes, que anaven a publicar qualsevol cosa sense controls de qualitat. Com va dir en alguna ocasió el doctor Trilla, en aquests dies s'ha perdut una de les característiques de la ciència, que és la parsimònia. Jo voldria que, a part de recuperar la parsimònia, si és que alguna vegada s'ha tingut, es recuperés la discreció i la disponibilitat a compartir els resultats i no a competir amb els resultats. L'últim apartat que volia parlar, i si voleu després parlem de fàrmacs i vacunes, era un petit comentari sobre el que ha passat. Tenim alguns antecedents globals i locals. Tenim un antecedent global que és una medicina que està segrestada pel mercat, com ha fet veure molt clarament l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa en la seva declaració sobre els sistemes sanitaris a Europa. Una medicina on les persones han estat substituïdes per tecnologies. Una medicina arrogant, que es pensa que salva la vida i que resol els problemes. Una medicina que pretén tenir solucions per tot. I és aquesta medicina i aquesta ideologia la que ha portat a que es donés hidroxicloroquina, azitromicina i medicaments d'ineficàcia clara, perquè no n'hi havia cap mena de prova, doncs que es donés en perill pels pacients i havent produït morts produïdes per aquests medicaments. I d'això està documentat, hi ha alguns casos en els nostres hospitals, però comença a sortir ben documentat a nivell global. Un problema de la medicina moderna, que és aquest segrest. La medicina ja no depèn de les persones, la medicina aplica protocols, la medicina li aplica el protocol al diabètic, tant si està greu com si no, tant si és obès com si no. És diabètic, però de diabètics n'hi ha de molts tipus. És asmàtic, però d'asmàtics n'hi ha de molts tipus. Ha tingut un episodi psicòtic, però de persones amb psicosi n'hi ha de molts tipus. I això cada dia s'oblida més, i això és una de les coses que ens ha portat que el consum de medicaments en els últims 15 anys al nostre país s'hagi duplicat en nombre de receptes per habitant i any, receptes que en la majoria dels casos no necessita ningú. A més, ens ha agafat amb un sistema sanitari local que jo em preguntaria si encara hi haurà algú que tingui la barra de dir que teníem el millor sistema sanitari del món. És millor el sistema sanitari del món que no té equips de protecció per als seus treballadors? És el millor sistema sanitari del món el que paga els salaris més baixos de tota l'Europa occidental als seus professionals? És el millor sistema sanitari del món el que no va ser capaç ni de millorar la situació en les residències, que és on hi ha població que en diuen vulnerable, jo en diria més aviat població vulnerada pel sistema? És el millor sistema sanitari del món el que dona la formació continuada dels professionals i la deixa en mans de la indústria farmacèutica? És el millor sistema sanitari del món el que, com a Catalunya, diu que una de les prioritats és que hem de mirar el colesterol a tota la població? Perdoneu, em sembla que ens hauríem de repensar tot. El doctor Trilla ho ha dit, però em sembla que ho hauríem de dir de manera més profunda i més, no de dalt a baix, de baix a dalt. Un sistema sanitari que ha continuat privatitzant. Un sistema sanitari i un govern de dreta, capitalista, que l'any 2009-2010 va retallar 8.000 llocs de treball de la sanitat pública. Teníem el millor sistema sanitari del món? Un sistema sanitari que no avalua les intervencions que compra, intervencions cares. Un sistema sanitari que compra fum a preu d'or. És a dir, un sistema sanitari amb gestors incompetents i que no volen introduir-hi la competència tècnica.
Jo ho deixaria aquí. Si voleu, podem parlar de vacunes i medicaments. Però, en tot cas, voldria dir només una cosa. Que jo no seria tan optimista sobre el fet que disposarem d'una vacuna d'aquí uns mesos o fins i tot l'hivern que ve. D'aquí uns mesos, si hi ha sort, ara hi ha 10 vacunes, hi ha 120 vacunes en desenvolupament, de les quals només 10 en assaigs clínics en humans, si hi ha sort, d'aquí 3 mesos tindrem alguna vacuna prototip, que vol dir una vacuna que s'ha demostrat que en voluntaris sans produeix o provoca la formació d'anticossos contra el virus SARS-CoV-2. D'acord? Però d'aquí a saber que això protegirà la població i quant de temps la protegirà. Això és arrogància mèdica de la de l'antiga medicina i que hem de canviar. Per no saber, per molt que hagi dit el doctor Clotet, no tenim idea encara de com va la immunitat d'aquest virus. No sabem si deixa immunitat per tota la vida, per un any o per dos. Per no saber, no sabem si el SARS-2 desapareixerà l'any que ve, com va desaparèixer en un any el SARS-1, com va desaparèixer el MERS a l'Àsia Menor també fa uns anys. No ho sabem. No sabem absolutament res i no podem parlar encara de victòries. No podem presentar això com avancem, tindrem noves solucions. Em sembla que hem de pensar en una nova societat que ha d'aprendre a viure amb els riscos, que ha d'aprendre a viure pensant que no té solucions per tot i compte, això no és una cosa nova, és una cosa que ja existia. La medicina, malgrat que molts metges se n'havien oblidat, és una activitat de gestionar el que no sabem què passarà, de gestionar un futur que en cada pacient pot ser diferent, no de que l'aplicació del protocol curarà o previndrà tal o qual malaltia. La medicina és una ciència, si la posem com a ciència, de probabilitats, i si la posem com a activitat professional, és una activitat d'acompanyament, d'explicació i de poder fer tot el que es pugui, però no solucionarà. Al cap i a la fi, i amb això acabo, tots ens hem de morir. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Però tenim algunes preguntes que molt, molt concretes, alguna d'elles que és potser una mica filosòfica. Pregunta, i com es passa de la competència a la col·laboració en recerca? I l'altre que també, jo diria, perdoneu, perquè no és el meu camp, però ho veig així, també seria filosòfica. Una solució, pregunta, una solució seria la medicina personalitzada? Jo crec que, Déu-n'hi-do, amb aquestes dues preguntes pots esplaiar-te, si vols. Endavant. Sí, però espero no esplaiar-me massa per la qüestió del temps. No, sí. La primera, com es passa de la competència a la col·laboració? Grandíssima pregunta. Home, primer hauríem d'exigir que els poders públics exigeixin que hi ha actituds que no es poden permetre. Per exemple, per què hi ha assaigs clínics i projectes d'investigació que reben finançament públic i dels quals els resultats no seran públics i no seran compartits amb altres investigadors? Podríem preguntar-nos-ho. Però és més, encara que el finançament vingui totalment o parcial d'una companyia de productes sanitaris o farmacèutica, realment les dades obtingudes en un assaig clínic són propietat de qui ha pagat l'assaig clínic? Em sembla que si hi pensem, tots direm que no. Quan se li demana a una persona el consentiment per participar en un assaig clínic, se li està dient explícita o implícitament: et demanem que participis en aquesta investigació perquè això ajudarà a augmentar el coneixement sobre aquesta malaltia. Si fins ara un 40% dels resultats dels assaigs clínics no són publicats i es queden al calaix de qui els ha promogut, aquesta és una gravíssima falta d'ètica. Perquè demanar-li a algú que jugui la vida o la salut per participar en un assaig clínic, dient-li que això serà en benefici de la ciència és secreta. Una de les característiques del mètode científic és que ha de ser reproduïble l'experiment que un fa i, per tant, ha de ser obert i no pot tenir cap secret. Per tant, primera, hauríem de tornar a agafar aquests conceptes de la ciència i dir aquí es necessita transparència. I els poders públics podrien obligar a la transparència.
Quan va començar l'epidèmia de Covid, molt fàcilment qui dona els permisos d'assaig clínics, l'Agència Espanyola del Medicament i Productes Sanitaris, qui dona diners per assaig clínics, el Departament de Salut, l'AQUA, etc., o per altres estudis, podrien exigir als investigadors que les dades siguin públiques. I no ho han fet. I si un va a mirar els contractes d'assaig clínics promoguts per companyies farmacèutiques abans i després del Covid, aprovats pels comitès mal anomenats ètics d'assaig clínics que hi ha al nostre país, veurà que en la majoria dels casos hi ha finançament dels laboratoris farmacèutics que no se sap on van a parar els diners. És a dir, que per promoure la col·laboració en comptes de la competència, jo començaria per donar transparència i per exigir per part dels poders públics unes mínimes normes de transparència en els propis investigadors. Perquè els investigadors, que són científics primàriament, acaben entrant en aquest mecanisme de mercat de competència per publicar el Lancet, el New England, etc., a costa fins i tot de falsificar dades com va fer o d'inventar-se, no se sap ben bé què van fer, l'empresa Surgisphere amb els casos de la hidroxicloroquina i d'altres medicaments. La segona, la solució és la medicina personalitzada. A mi aquesta pregunta em recorda la pregunta de quan em diuen, escolta, llavors la solució és la medicina comprehensive, és la medicina biopsicosocial, és la medicina naturalista, és la medicina homeopàtica? Homeopàtica segurament no. Però és aquestes? Home, és que tota medicina ha de ser personalitzada. Però medicina personalitzada és un terme de moda que ara se li està canviant el significat per donar-li un significat de mercat. Medicina personalitzada, qui ven això, perquè ven una moto també, està venent unes proves genètiques que et diran si et convé més tal o qual medicament. Cosa que s'ha aplicat en dos càncers i no, amb no gaire èxit, però que no s'aplica en cap àrea de la medicina fins ara. Només ens falta que per saber si un medicament que costa un euro tractament per un mes, hem de fer una prova genètica que ens costarà 100 euros. És com de bojos. És molt millor i ens estalviaríem molts més problemes i tindríem molta més eficàcia als tractaments si realment ens ho penséssim dues vegades abans de prescriure un medicament i abans de dir de decidir a quina dosi el donem. Aquí ho deixo de moment. Una altra pregunta. Diu, caldria pensar en un model sanitari on l'atenció primària i la prevenció hagin de tenir un pes més rellevant. Es pregunta, podem pensar que una medicina centrada en l'hospital, en aquest cas, no s'ha mostrat massa útil? Jo aquí veig dues qüestions. Jo crec que, per començar, el pes de l'atenció a la població i de l'atenció al Covid l'ha portat, si voleu, en xifres quantitatives, l'atenció primària. Si ha treballat més els hospitals a l'atenció primària en aquests mesos, és molt difícil de dir. Els professionals s'han cremat, s'han cansat i el doctor Trilla deia, necessitem descans. Sí, però també estan molt cabrejats. I perdoneu el terme, perquè em sembla que és genuïnament català. És a dir, és el que estan dient. Quan això passi, els hi farem una vaga que la veuran ben clara. Perquè la manera com han estat tractats, no per les vacil·lacions en dir ara s'ha de fer això, ara s'ha de fer l'altre, perquè tot era nou i tothom es pot equivocar. A mi em sembla que criticar els errors dels dirigents a toro passat és molt fàcil, però que no és això el que hem de fer. Però que un sistema sanitari s'ha de basar en l'atenció primària és evident, per diversos motius. Una, hi ha estudis a tot el món que indiquen que allà on hi ha més metges especialistes, la gent es mor més. Ho he dit bé, eh? Allà on hi ha més metges d'hospital i especialistes, hi ha més mortalitat. I allà on hi ha més metges d'atenció primària, hi ha menys mortalitat i la gent viu més. I si algú aconsegueix tenir un metge d'atenció primària que sigui el seu i tenir el que se'n diu una relació de longitudinalitat del sistema amb els seus pacients, és a dir, mateix pacient i mateix metge o equip durant tota la vida, l'últim estudi publicat als Estats Units donava una esperança de vida de 8 anys més per qui té un metge propi que li fa seguiment. Ara comparem això amb el millor sistema sanitari del món, Catalunya, on resulta que els malalts mentals, una altra de les poblacions vulnerades pel sistema, no vulnerables, vulnerades pel sistema, els malalts mentals, quan van a visita de seguiment, el medicament és sempre el mateix, però el metge és diferent cada vegada. Com pot un psiquiatre
ajustar la dosi d'un antipsicòtic a un malalt amb una malaltia psicòtica greu si el veu per primera vegada. És absolutament impossible i això és el que està passant en el nostre sistema sanitari. Això és evitable? I tant que és evitable. Si el CatSalut fes els convenis amb les institucions que són majoritàriament privades, que es dediquen a l'atenció de la salut mental, obligant-los a la continuïtat i longitudinalitat del tractament en cada pacient, que això implica donar salaris millors i tractar laboralment millor la gent, perquè els contractes fan que la gent estigui en el seu lloc de treball només durant mesos, en el millor sistema sanitari del món, doncs això no passaria. I no seria en una població tan vulnerada. Per tant, més atenció primària i també més salut pública. La salut pública no és el mateix que la sanitat, com tots sabem, però convé també diferenciar-ho en aquest cas. Més salut pública i en la part de la sanitat més atenció primària. Idealment, en un sistema de salut que funcionés bé, l'atenció primària és la que hauria de dir quants hospitals es necessiten en la seva zona. Però, a més, l'atenció primària és una enorme oportunitat de lligar amb l'entramat social, que a Catalunya és fortíssim. Associacions d'escacs, de ball, clubs esportius, gimnasos municipals, tantes altres iniciatives dels ajuntaments i corporacions locals que fan que hi hagi aquesta manera de viure, que és la manera de viure saludable i feliç que definia el Congrés de Metges de Llengua Catalana. Doncs és per aquí per on hauríem d'anar. Una atenció primària que no solament faci l'hospital en petit, faci de metge, però més simplificat, que no és això. L'especialista d'atenció primària és especialista en les persones. L'especialista en cardiologia coneix el cor, però no coneix la persona. Moltes gràcies. No tenim més preguntes. Ha estat molt interessant. I demanaria potser doncs, que Guillem López Casasnovas pogués intervenir ara mateix. Gràcies, Jara. Gràcies, president, per fer-me confiança i tenir l'oportunitat d'adreçar-me en aquest auditori de col·legues i amics. Com han posat en evidència els qui m'han precedit, tenim el sistema sanitari peus per amunt, o cap per avall, si es vol dir així, i ja no dic de l'economia. Per tant, temo que el que afegiré no serà massa de consol. Us vull dir que tinc que fer una mena de píndoles. No sé si és apropiat per la teràpia que estic fins ara comentant. Seran unes poques idees, perquè cadascuna d'elles té vida en si mateix i no vull avorrir l'audiència vista l'hora que ja és. Podeu pensar que per un economista de la meva formació en economia pública i en economia de la salut, el que tenim ara és una mena de tsunami, perquè mentre pels tres costats posa en evidència que tot el que s'identifica com la importància de la salut i que fins ara es havia minimitzat bastant, era el sector de despesa, eren aquells que mai en tenien prou per les necessitats que deien es mostraven, mentre que l'economia era les conselleries de finances, les que feien de cicutes, de que no n'hi ha prou, de que, però tota aquesta esquizofrènia s'ha trencat, perquè la pèrdua de salut ha posat en evidència que sense salut no hi ha res que tingui sentit i que els que et sentien impermeabilitzats per, fins i tot per una assegurança sanitària o una disposició a pagar més alta perquè eren més rics, etc., amb una epidèmia queden igual de confinats, igual d'infectats que la resta. Ens iguala a tots i en fons a l'economia. Per tant, la salut entra a l'economia, a la macroeconomia, i se la menja per tots els costats. Per altra banda, el component que de la meva formació se'n deriva d'economia pública posa en evidència que quan el mercat falla, perquè una pandèmia el sector privat no té possibilitat de solucionar-la i s'ha de cridar a les institucions públiques, el menysteniment que s'ha tingut sobre el que suposa ser un funcionari públic, un empleat, una resposta d'ètica pública, ara ha entrat amb el seu màxim valor. S'ha demostrat, primera part, en primer lloc,
la importància de tenir institucions públiques que funcionin, perquè ja he de dir d'entrada que no han funcionat, i, en segon lloc, la importància de tenir professionals públics que siguin capaços de suar la samarreta, que tinguin un compromís més enllà del que sigui la seva retribució. Durant molt de temps jo he vist amb els meus agressats de la facultat com els més llestos menyspreaven l'entrada a la gestió pública, la poca importància que es donava a la gestió sanitària, i ara tot això ha entrat en valor. Per tant, per mi, economia pública i de salut, en aquests moments el que ha suposat és un daltabaix del que era la meva agenda ordinària. Hem vist, però, que per la part de les respostes de les institucions públiques, del sistema sanitari, dels ressorts que hi ha en què compta, això que el Joan Ramon deia, hem identificat fins ara el millor sistema del món, s'han demostrat tots els seus descosits. Aquest matí parlava amb una periodista de France Press i tenia dubtes si qualificar la gestió que s'ha fet des del nostre sistema sanitari com a de desastre o calamitosa. Perquè, sincerament, les institucions públiques, en el meu entendre, no han estat a l'alçada del tsunami que s'apropava. Ho dic això en favor, per exemple, i el Ventura ho recordarà perfectament, el Ventura Clotet, quan ja ell, amb un sopar, el dia 2 de març, per tant, 15 dies abans que es declarés l'estat d'alarma, ja em va dir, parlant col·loquialment, que desballestés tota la meva agenda, que entre altres coses passava per una setmana a Colòmbia, Barranquilla, a la Càtedra d'Europa i una reunió a Tòquio, perquè el que es venia, el que anticipava ell, era d'un tan gruix calat que no en tenia quan no hi havia ja, el dia 2 de març, resposta institucional. Això ha estat així, i tant en la part sanitària com en la part econòmica. Quan entoma el problema el president espanyol i surt el dia 17 amb les primeres mesures, jo recordo perfectament quan el Consell de Ministres les dona i es parla de mobilitzar recursos per una quantia entorn dels 200.000 milions i tothom li reia les gràcies. Si tu miraves el detall, el que ens estava dient és que mobilitzar recursos, més de la meitat eren en crèdits, que el 80% restant venia de sector privat, suposadament, que invertirien a la solució. En canvi, en transferència de recursos per apaivagar els estralls de l'epidèmia, hi havia poc més de 17.000 milions d'euros, que en el cas de la sanitat es concretava en 2.800. He repassat totes aquestes xifres perquè vegeu el dalt a baix que hi ha entre el que parlem ara, que es parla fins i tot de 4.600.000 milions, el que necessitarà Espanya per refer la situació, i el que era la resposta inicial 15 dies més tard del que molts havien ja pronosticat. I tinguent l'evidència ja del que havia passat a Itàlia amb una situació similar a la nostra. Per tant, gestió econòmica inicial, calamitosa, per dir-ho suau, i sanitària, sincerament, no sé quin qualificatiu li puc dir, amb una circumstància en què l'Estat recentralitza competències i intenta donar solucions des d'un coneixement que fa, en el cas nostre, fa 40 anys que ha perdut. Les transferències a Catalunya són de l'any 1981. Què sap el Ministeri quan unifica de fer una política de compres, on estan els proveïdors, com a través de l'administració de l'Estat es pot fer un pronto pago, això no existeix. Ja li explicaràs a un proveïdor que hi ha d'haver un concurs de tres ofertes i que hi ha un interventor que ho ha d'intervenir en una situació com la que estava. Ara bé, en aquestes coses s'hi ha d'arribar plorat. Això va ser el començament, durant el temps s'ha millorat, amb la part de gestió sanitària, òbviament, es va apalancar molt bé amb els experts que s'hi van incorporar, al principi era patètic, recordeu les declaracions
del propi doctor Simón o de la Carmen Calvo, amb allò de l'horizontalitat. Per tant, sincerament, si tinguéssim un pot d'hemeroteca, em sembla que haurien de ser molt més durs, sobretot pel que va ser la situació inicial. Deia que en aquestes circumstàncies s'hi ha d'arribar plorat i la cosa ha millorat sobre l'empenta, bàsicament, dels experts també perifèrics, el Toni, que és bon amic, que s'hi va incorporar, el Miguel Hernán i altres, que tot i que continuàvem veient la cara del doctor Simón, ara hi ha un gruix de coneixement molt més adequat per respondre al repte que suposa la pandèmia. I per la part de millora de gestió econòmica, home, Europa ha despertat. Europa ha despertat perquè és una epidèmia. No és com la crisi de les finances que marcava els pics, els ports que eren incapaços d'equilibrar els seus comptes. Això s'ha estès i, tot i que no hi ha molta cosa concreta, que això ho vull alertar perquè els diaris en van plens, però que hi hagi proposta aprovada, l'única proposta seriosa que està funcionant en aquest moment és la del Banc Central Europeu, que demostra que és l'única institució europea de veritat, que té una delegació de competències i hi ha algú que l'exerceix. Tot el que més són componentes franco-alemanes que en el millor dels casos han de passar per un ECOFIN, una proposta que després ha de ser validada pels parlaments de diferents països i d'això se'n parla més que no realitzacions s'estén. Però això ha millorat perquè sabem que ara el gruix de la resposta ja no depèn de les finances espanyoles, però imaginar com estan les finances espanyoles, és una crisi aquestes que hem de doble fua de 6 hores, s'enfonsen els ingressos d'una manera extraordinària i es dispara la despesa en tota classe de condició, des del que suposa l'extensió dels ERTOs per la part de la despesa, per tot el que ha suposat les polítiques que s'estan fent d'ingrés mínim vital. Després tenim les rendes socials garantides de les comunitats autònomes, els ajuntaments que fan... Hi ha ara una disbauxa d'actuacions que són no finançables, reparar el sistema sanitari, el sistema educatiu, tot això seria no finançable, per tant, ens hauríem de declarar en fallida si no tinguéssim el bazooka aquest, que de moment tenim el Banc Central Europeu i esperem que tinguem després de la Unió Europea, perquè el que fa el Banc Central Europeu és comprar deute. El qui emet el deute perquè té dèficit i no el pot cobrir sap que té un comprador i el cost d'aquest deute en aquests moments és pràcticament zero i no hi ha un problema molt gran de sostenibilitat perquè la regla d'or de sosteniment del deute confronta el que sigui el possible retorn al creixement amb el que és el tipus d'interès. Com que el tipus d'interès ara està i possiblement durant uns anys estarà per terres, l'únic que aquí pren mal és el Banc Central Europeu, que com a banc en els seus actius té una quantitat de deute pública que si estigués en mans d'una institució privada, ben segur que li posaríem un risc de fallida com una catedral. Espanya no fallirà perquè és part d'Europa i ara es tracta de veure la part que no és de compra de deute, que és la part dels ajuts. I aquí ja vaig aterrant a les coses que són més importants en el meu entendre. Com que si arriba plorat una situació com aquesta, què hem de fer a partir d'ara? Doncs tenim dos àmbits d'actuació que, a més, si es concreta l'ajuda europeu, quedarà molt marcada. Tindran, per una banda, diners, imaginem, en el millor dels casos, que tot això articuli entorn de 1,5 bilions per tota Europa, li diuen 1,5 trilions als anglosaxons, però diguem-ho en plata nostra, 1,5 bilions, en el millor dels casos, a Espanya li podrien arribar 400.000, en el millor dels casos, i aquí ja venen la lletra menuda. D'aquests 400.000, aproximadament la meitat seran de despesa corrent. Serà diner que permetrà conjunturalment, serà líquid que permetrà conjunturalment passar diners per pagar, per refer el sector sanitari, per pagar els ERTOs,
per pagar subsidis d'atur, rentes garantides, etc etc. Això serà despesa corrent. I és molt important, i aquí les administracions són decisives, perquè han de coordinar una acció que és diner que ve d'Europa i que ells han d'articular perquè la gent no pateixi, perquè la societat no prengui més mal que la que ja ha pres. Per tant, que pugui arribar a final de mes, per parlar clar. De moment no ho han fet gaire bé, però bueno, donem-los un poquet més de temps d'aprenentatge perquè els que estan pendents de cobrar l'ERTO el puguin cobrar i tota aquesta articulació de l'ingrés mínim vital pugui funcionar allà on s'acabin els ERTOs. Però més enllà d'aquest ajut, que és la deia de despesa corrent, de despesa social, per apaivagar les necessitats de la societat, tenim tota una partida que molt punyeteros els europeus s'han posat sota control, que són l'equivalent dels 200.000 milions restants que ens podien arribar, és diner condicionat. És diner que anirà contra projecte que no serà per despesa corrent, serà per inversió, per refer l'economia, per intentar recuperar el que ara és, en el cas nostre, una economia espantosa. Una economia espantosa que té una productivitat que segons amb qui la compares està entre el 20 o el 40% per sota de la mitjana, una economia que identificam de serveis low cost i que a més té unes xifres d'atur que són doble de qualsevol país normal. Per tant, a Europa, si se'n surt la proposta franco-alemana, és molt possible que ens condicioni tots aquests calés a projectes concrets. Projectes concrets que, a diferència del que ha sigut la dinàmica fins ara, no és, imagina't, 200.000 milions que li donen al Pedro Sánchez i el Pedro Sánchez Agustí Gana els reparteix en comunitats autònomes i cada comunitat autònoma crida en els sectors per donar-los una part i cadascú lluita per quina part del pastís es queda. Això no anirà així. Això anirà que hi ha d'haver projectes de reconversió que sortiran del territori i aquí lo interessant, lo decisiu, no seran les administracions, serà la nostra classe empresarial. Tot això de que a Catalunya fins ara sempre ens n'hem orgullit, que tenim un know-how, una manera de fer que podria permetre que la indústria, fins i tot la més afectada, com ara l'automobilística, evolucionés, perquè no es tracta de reinventar la indústria per recuperar aquesta productivitat i aquesta ocupació de valor afegit. El que es tracta és de fer-la evolucionar al ritme dels temps. I el ritme dels temps ara són molt diferents a mantenir a través de diner corrent, subsidis, l'statu quo per continuar a fer més del mateix. Però si aquests diners sortiran del territori, hauran de venir en projectes empresarials, on jo vull veure si és cert que tenim a Catalunya aquesta capa de coneixement empresarial, aquesta emprenedoria que almenys en el passat ens n'ha enorgullit, com per ara tenir presència en projectes nous que permetin la reindustrialització de la nostra economia. I això és molt important, perquè aquí no hi ha intermediaris, no hi ha xapusses administratives, hi ha simplement l'avalua d'aquests projectes que seran competitius i que seran per inversió i seran condicionats, compensatoris a el que tu facis a casa teua i que vendran directament d'Europa. Aquí no hi haurà quotes, no hi haurà teje-maneje i no serà per mantenir una economia subsidiada. Dit això, per tant, i ja vaig acabant, si en hagués de treure una aresta social de la situació econòmica actual, quines són les meues pors? Una, la que ja he dit d'entrada, és que no siguem capaços de fer emergir aquests projectes que cridin l'atenció i que mereixin els recursos competitius per a favor de Catalunya dels 200.000 o el que sigui la quantitat que finalment es posin a disposició en matèria d'inversió. I tenim les infraestructures Banc Europeu d'Inversió i tenim tot el que sigui les polítiques del MEDE i de la Unió Europea, que repeteixo, no tenen destí a fer l'aixopluc a les persones que s'ho passen malament, a tapar els forats dels que no arriben a final de mes, sinó que han de servir per reconstruir una economia més sòlida que l'actual. Llavors, aquí tenim un repte molt gran, que és molt empresarial i que posarà en qüestió, serà la prova del cotó, si aquí podem anar tan orgullosos de que el present
que és igual de bo que ha sigut el passat empresarial del país. I l'altra cosa que té un cert perill també sociològic és l'eternalització dels ERTOs. Si tu fas un ERTO etern, si a més hi afegeixes quan això acabi per al qui no tingui prou l'ingrés mínim vital, i si a més les comunitats autònomes utilitzen les seues rentes socials de garantia com a complement, com a afegit, clar, tot això t'instal·la en una mena de zona de confort on els empresaris busquen el subsidi per anar fent i el crèdit morós per qui dia passa any en pay, i una societat que s'acostuma que li és més còmode un ERTO que no tornar a reemprendre la seva activitat normal. Una economia subsidiada és igual o pitjor que l'economia de low cost de la que intentem sortir. I un peu de pàgina, efectivament, el sistema sanitari ha quedat retratat, se li han vist tots els descosits que s'han tapat de la millor manera possible a través de l'actuació dels professionals, però no podem continuar pensant en els professionals que estan cremats. El burnout, que és l'utilització que em fan més enllà de l'adjectiu de cabrejat que ha utilitzat el Joan Ramon, estan cremats. I llavors, d'on venen els mals? Venen del Mansa. Els mals venen d'un sistema de finançament autonòmic que maltracta la sanitat catalana. Això ja, per activa i per passiva, tot el que ho vulgui veure, li puc donar prou referència bibliogràfica per intentar-lo convèncer. Però no es pot en aquest moment ser favorable a injectar recursos, com avui està en tota la premsa, en tots els mitjans, a la sanitat catalana, si no et surt del marc del finançament autonòmic. Per tant, no pots dir missa i tocar la campana. Ens hem d'aclarir d'una vegada que si volem un sistema sanitari a l'alçada dels reptes que venen i de les exigències d'una societat desenvolupada, com pensar més la catalana, no podem estar en els corsets del finançament autonòmic de l'estat en el que estem. I estic disposat a intentar respondre les preguntes, si no són molt difícils, per això, ja aviso. Gràcies. Moltes gràcies. Jo diria que no són difícils, però vaja, n'hi ha quatre, em penso. La primera, no és cert que, de fet, aquesta epidèmia s'acarnissa molt més amb els més desafavorits? Si és així, no és veritat que ens iguali, de manera que uns pateixen més que no pas els altres. I un altre, en faré un altre de moment, després de ser les altres dues. L'altre diu, quins sectors concrets creu vostè que caldria que formaren part d'aquest pla de reformes estructurals? Comencem per aquesta, sí. Sí, a veure, el que ens iguala és el que enguelis, és la por. Les conseqüències, òbviament, acaben sent diferents en funció de, com molt bé s'ha reconegut, de a quin tipus de residència estàs o quines possibilitats de confinament tens. I em poso en primer lloc el confinament meu daurat hores d'ara. Hagués tingut els fills amb mi petits sense anar a escola i visqués a la Guineueta, potser diria una altra cosa. De fet, per fer-ne, avui em feia broma, ara que ja no estic confinat, tinc tanta feina que no surto al carrer. Per tant, és un confinament que acaba sent voluntari, sol dir que el confinament va per barris. Per tant, és la por, és el temor, és la incertesa el que ens iguala, no a les conseqüències, com molt bé ha comentat el Joan Ramon, en matèria de letalitat o en matèria de disrupció de la nostra vida. Pel que fa a les reformes, això nego fer un plis-plas de quins sectors... Ahir vaig fer una hora amb el Col·legi d'Enginyers, la setmana passada amb els de Ponts i Camins, perquè aquests són els sectors importants. Ara ja no som ni els economistes els importants. Els importants és on està el coneixement de l'emprenedoria que pot fer possible que projectes. El propi Col·legi d'Enginyers ha fet 40 propostes i està molt bé. Per tant, quin podria esplaiar, perquè a més les respostes me les sé, però qui vulgui ho pot trobar. A més, hi ha moltes iniciatives, no només la de... Però, atents, aquí el tema ara no és el que s'ha de fer, és
qui ho ha de fer i com ho ha de fer. El qui ho ha de fer és molt important. Alguns han començat malament. Aquest no és un tema que es pugui resoldre per la via d'una comissió en el Congreso de Diputados on se criden els representants, els d'economia per una banda, els sanitaris per una altra, els socials per una altra. Això no funciona així. Això no ho resoldrà un pacte de Toledo. Es fa el peripé de que se consulta les bases socials, però no resol tot el que és la implementació d'aquestes mesures. I com que no vull fer-me llac amb aquesta qüestió, jo diria, a on buscaries un benchmarking? Que ens agrada molt als economistes. Doncs els bascos en han fet una, de reindustrialització. I ho han fet de meravella. Basta veure què ha passat amb la ria de Bilbao per veure qui ho ha fet bé. Clar que aquests tenen diners que els hi surt per les orelles, però a part dels diners, què van fer? El Juan José Imaz, que era el conseller d'Indústria en aquell moment, va fer confiança en un conjunt d'empresaris que estaven molts ells de sortida, que l'únic que ja esperaven és reputació per a quan es morissin els obrissin un carrer, per fer de coordinació de tots els economistes, els empresaris que estaven implicats en sectors. Per tant, el que va fer la coordinació, el que va liderar el projecte, va ser gent de la societat civil, que tenia ascendència suficient sobre els sectors on estaven els empresaris de veritat i que els havien de fer cas en passar d'un alt forn a una seria o allà on hi havia una producció que estava fent amb un consum elevadíssim, es creés unes indústries renovables com tenen el País Basc, que no té ningú, o un sector aeronàutic incipient. Totes aquestes realitzacions no venen del que s'ha de fer, sinó posar més atenció en qui i com s'ha d'implementar. Hi ha una pregunta que lliga una mica amb això que deies ara. I pregunta si has detectat que les cambres, Pimec, Foment, etc., siguin conscients d'anar preparant aquest tipus de projecte. No ho he detectat, però amb el meu paper de bellugar un poc l'estatu quo, on pugui tenir presència en els mitjans, no em canso de replicar. El repte ara, o sigui, a l'administració ja l'han denostada per tots els costats. Ja han dit que eren uns inútils, que els polítics eren uns corruptes, que són capital humà igual a zero. Això ja ho sabem, ja ho sabem, almenys creiem que ho sabem. La recuperació de les institucions costarà més. És molt complicat, hi ha la política per mig. Però la part empresarial en aquests moments està instal·lada en zones de confort, que el que busca és, com l'IBEX en la regulació, el foment respecte del sector públic. No, ara no toca. Ara el que queda en qüestió, el que s'ha de revisar, el que s'ha de demostrar que val el que costen, que es guanyen el sou, són aquests empresaris que necessiten reconvertir les seues indústries, fer-les evolucionar perquè ajudin a recuperar l'economia, perquè sense això no ens en sortirem. I ara una pregunta que la faig jo, des del meu punt de vista, potser d'ecòleg. L'escampament, la propagació de la pandèmia ha tingut molt a veure amb el sistema globalitzat que vivim. La manca de recursos, de mascaretes, de guants, de test, també, perquè resulta que ho feien a la Xina o vés a saber on. No, una de les solucions no seria tornar a un sistema més autàrquic, que cadascú, cada país, cada regió, es fes una mica tot el que necessita. Ja sé que això, des del punt de vista de l'economia, potser és anatema, no? Però com que el resultat ha sigut tan dur, no ho sé, endavant. Sí, a veure, tot això és molt tentador, perquè la reacció primera és qui se n'ha sortit millor? El que tenia capacitat de produir PCRs. I qui, el que tenia estoc? Perquè, clar, si tu ets un servei nacional de salut, tu no tens estoc. Tu el que estàs és el que tens per la gent que t'arribi, t'ho vas donant a la mesura que estan a la cua i hi ha cosa a la cuina, en el magatzem, però tu no tens un estoc en previsió de res. Ets un servei administrat públicament. Però els sistemes d'assegurament social, francesos, alemans, austríacs, belgues, holandesos,
tenen més autonomia, tenen més capacitat de servir en els seus afiliats. Llavors, això els dona tècnicament un cert avantatge en el món aquest de la previsió. Però jo no estic ara abogant perquè reconvertiguem el Servei Nacional de la Salut nostre amb un sistema d'assegurament a la francesa, perquè això és un big bank i a la política sanitària els big banks solen acabar malament. Llavors, el que han de fer és fer-los evolucionar. Ara, per exemple, gat escaldat, observam que tant els sistemes, el nostre, el català, com l'espanyol, estan començant a fer estocatge. Jo dic, perill. Clar, si a mi me diu el govern que està estocant xeringues i agulles, a veure, m'alarm, però relativament, perquè sé que això és un estoc que si no serveix per col·locar dosis, servirà per una altra cosa. Però si me diuen que ja tenen dosis disponibles el dia que els atinguem i en compren 2 milions, que és el que van fer en la grip A, perill, perquè és estocat intentant mostrar múscul i en realitat és posat en evidència que no saps què compres quan és un virus que potser el tractament de la vacuna que trobem ara immediatament, en la mesura que el virus canviï, no serà ni efectiva. Aquí a Catalunya, què hem fet fins ara? El CatSalut ha dit, no, han d'omplir els nostres estocs almenys per dos mesos. Molt bé, 2 mesos de guants, de mascaretes, de recuperar respiradors, de comprar els que hi falten per si cas. Aquí ja hi tenim 60 milions enterrats. En la mesura que això són fungibles que tenen utilització, més o menys correcte, tot i que no deixa de ser un desviament de recursos. Ara, fer una autarquia de quan les cadenes logístiques globals es trenquen, anar a un comportament autàrquic, pot solucionar aparentment el sistema pel proveïdor. El proveïdor queda encadenat de nou amb el qui presta el servei. Però, atent, que el cost d'això algú altre el pagarà. Ara, de moment, el pagarà Europa, perquè serà diners que vindran. Però en el futur, quan els diners d'Europa aquests s'acabin, això són més impostos. I en la mesura que això es traslladi a preus d'alguna manera, el que guanyam en benestar, perquè pensam que amb l'autarquia estem més segurs, ho perdem amb el cost de vida, perquè trencar la globalització d'això. Ara, altrament, si el tornar a la traçabilitat de les coses que fem, ho deim, per exemple, en temes mediambientals o de salut, això és una altra cosa. Perquè precisament per la salut, el quilòmetre zero ens interessa molt a nosaltres, ciutadans, per la salut, i a la vegada interessa a tot el sector agrícola ramader, que a Catalunya és prou important. Per tant, com a moltes coses, les respostes van per barris i sempre em fa por fer una resposta un poc que sigui un plis-plas que no faci justícia a les matisacions. Bona vesprada. Gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me convidat a compartir una sèrie d'opinions sobre com s'ha transmès als mitjans de comunicació aquesta pandèmia de la Covid. I dir-vos que realment durant els últims anys han hagut episodis, potser no tan importants com aquests, però sí episodis que ens han marcat molt des del punt de vista sanitari, que ja ens havien donat una sèrie de lliçons de com havíem de tractar aquestes situacions d'alerta sanitària. Penseu en les vaques boges, penseu en la sida, l'oli de colza, l'èbola de fa tants pocs anys. Tot això, d'alguna manera, ja havia produït un corpus d'anàlisi acadèmic particularment gruixut i que sembla que no va deixar gran solatge en l'opinió pública o almenys en la classe política. En aquest sentit, pareix que no m'ha après massa d'aquestes experiències del passat. Per tant, m'agradaria destacar 4 punts d'aquesta comunicació que alhora estan basats en un monogràfic que hem fet a la revista Mètode sobre la comunicació d'aquesta pandèmia. I que, com és natural, us anima molt a que després d'aquesta intervenció meua, si voleu, feu una ullada i
fins i tot us comenteu aquests articles que crec que són realment interessants. La primera idea que voldria assenyalar és el de la comunicació des del primer moment, des de la roda de premsa inaugural, i com se va emprar una metàfora bèl·lica per tal d'alertar a la ciutadania al davant de la gran situació d'alerta sanitària que existia. Aquesta metàfora bèl·lica, que el primer dia jo vaig pensar que era degut a les circumstàncies de la improvisació, se va estar allargant durant totes les rodes de premsa, com bé sabeu, i d'una manera inclús quasi inquietant, en el sentit de que no paraven de passar militars tots amb les seues medalles i condecoracions, el seu aspecte marcial, i dient-nos a nosaltres, la ciutadania, que érem soldats. Aquest és un error gros, és un error de elemental, de primer de carrera de periodisme. És a dir, les metàfores, primer, n'hi ha que anar molt espai en el moment de l'ús que se fa d'elles, i com ja Susan Sontag, en un llibre que és una obra de referència, que es diu La malaltia i les seues metàfores, ja advertia en aquest llibre, cal evitar, per sobretot, la metàfora bèl·lica. En tot cas, se pot emprar una metàfora d'equip, una metàfora esportiva, som un equip i tots anem a lluitar conjuntament, anem a d'alguna manera a enfrontar-nos a un altre equip, que és, si voleu, la malaltia, i sortirem victoriosos. Però també, com veieu, també té la seva complicació. Fins i tot Anthony Fauci, el director de l'Institut Nacional d'Al·lèrgies i Malalties Infeccioses, que ha fet una bona comunicació als Estats Units sobre la Covid, va emprar, per evitar aquestes dues metàfores, la metàfora del viatge. És a dir, nosaltres ens desplacem cap a un objectiu i aquest objectiu de desplaçar-nos és acabar amb la malaltia. Anem camí d'acabar amb la malaltia. Però alhora, doncs clar, aquesta metàfora del viatge, quan tota la gent està dins de casa sense poder-se moure, també creava unes circumstàncies de vegades un poquet paradoxals. Dit això, per tant, intentem fer un ús de les metàfores conscients, preparem molt bé aquestes metàfores perquè la metàfora, com sabeu, és un element retòricament parlant molt poderós i que pot situar-nos en un territori incòmode. I sobretot evitem aquesta metàfora bèl·lica que és prou desaconsellable. Alhora, com també heu vist, ha hagut una espècie d'explosió de fake news, de mentides, notícies falses. Realment, aquests reguitzells de fake news, que ja parlàvem abans de la pandèmia, de l'època de la postveritat, perquè d'alguna forma vivim un moment de la nostra història de la comunicació on tot pot ser qüestionable, on la raó no és un argument, sinó tan sols una circumstància, és a dir, i cadascú diu el que pensa i tant se val quina sigui la realitat. Tot això ha fet que hi haguera, doncs, per les xarxes, per el WhatsApp, per les xarxes socials, hi haguera tantes coses que d'alguna forma han produït tant d'enrenou, aquests remeis miraculosos, amb intoxicacions, amb gent que fins i tot ha mort, en tema de les mascaretes. Ha hagut una, el que els especialistes han parlat d'una infodèmia, una infecció des del punt de vista informatiu que ha empitjorat, podríem dir, tot el tractament de la informatiu i que ha causat molts problemes no sols a la societat civil, sinó també als governants, perquè han hagut d'anar desmentint i tan sols amb les mascaretes ha hagut de tot, no? Des del primer moment que deien que no servia per a res, fins a altres moments que ens obliguen i ens poden multar si no anem amb mascareta pel carrer. I a què és degut això? Realment és un moment consubstancial en la història de la comunicació on realment tots els ciutadans que estiguen d'alguna manera connectats a un sistema de telefonia mòbil i que tinguin accés a les xarxes són emissors. Per tant, en el moment en què tothom és emissor, tothom pot anar dient la seua i se creen grups de confiança, grups
però especialment els de WhatsApp són particularment poderosos, tot i que potser no puguen tindre tant d'accés a un conjunt d'oients tan grans, però alhora hi ha una confiança en això de que te l'envia una persona que tu respectes o que d'alguna manera és pròxima a tu, i això fa que el boca a orella, mai millor dit, comence a escampar-se i al final hi hagi aquesta infodèmia. I això és també consustancial a un període molt peculiar del periodisme, dels mitjans de comunicació generalistes que arrosseguen des de fa ja molts anys una crisi sistèmica, una crisi que ve de l'inici de l'internet, és a dir, ja parlem de més de 20 anys, i que amb aquesta competència deslleial va començar a erosionar els propis mitjans tradicionalistes i alhora també va produir una situació molt complicada des del punt de vista informatiu i que se va complicar encara més amb l'arribada de la crisi econòmica. Els diaris, els mitjans de comunicació generalistes estaven començant a reflotar-se buscant un nou model informatiu amb un mur de pagament, però la pandèmia els ha pillat en un mal moment amb unes redaccions molt poc especialitzades. Per tant, la conclusió podria ser que cal un periodisme científic de qualitat en tots els mitjans i que de la mateixa manera que hi ha un periodista polític, un periodista econòmic, un periodista esportiu, hauria d'haver en totes les redaccions, per força, un equip de periodistes científics. Això fa, també, que la Covid s'ha vist en alguns moments com una cosa circumstancial. No? Pareix que en un moment determinat ha hagut un salt d'un una ratapenada, posem per cas, perquè ara estem discutint això, però ha hagut un salt d'aquesta ratapenada allí en el mercat de Wuhan, a la Xina, i que, bé, doncs, som les males, una mala sort, i que això acabarem. I no s'engloba, i que això és important, aquesta pandèmia dins d'un context més gran, que és un context de canvi climàtic. És a dir, realment, hi ha una correlació entre el canvi climàtic, la pandèmia, hi ha una correlació amb la desestructuració de les zoonosis, hi ha un problema també amb la manera en què s'ha escampat la pandèmia, amb una globalització, i per tant cal, i que és important, pensar que aquesta pandèmia ha vingut en un moment peculiarment difícil, en el qual estàvem ja atents al que havíem denominat una emergència climàtica i que no ens hem d'oblidar en quina situació estàvem. És a dir, una vegada puguem controlar mínimament aquesta pandèmia, hauríem de també seguir, i d'una manera implacable, amb els passos que ja havíem iniciat per a combatre el canvi climàtic. I no el que pareix que s'està veient en alguns territoris, on de nou aquella sinistra conjunció de turisme, negoci immobiliari i construcció comença a rebrotar amb força, és a dir, cal tornar a fer camps de golf, cal tornar a fer hotels, cal tornar a fer grans balnearis per al turisme del nòrdic que vinga a passar així l'estiu amb nosaltres, i amb una destrucció sistèmica del nostre territori, de la nostra estructura de país, del comerç de proximitat, dels cultius de proximitat, és a dir, tot allò que a més ha vist molt bé a les Illes Balears aquests dies, quan s'ha quedat sense turisme, estaven completament exposats, estaven inermes. Aleshores, intentem aprendre d'aquesta pandèmia, intentem que quan sortim d'aquesta situació de crisi, siguem més forts i amb una ciutadania més responsable i que lluite per un quilòmetre zero, que lluite per un producte de proximitat i per una reducció de l'emissió de CO2 a l'atmosfera, que tots sabem en què consisteix això, en no viatjar tant, en buscar productes de proximitat, en defensar aquests productes i alhora denunciar males praxis
d'altres comerços. Bé, i finalment, per acabar, volia fer una breu referència a un article que va escriure John Domènec Ros, també a la revista Mètode, que es diu El coronavirus, els cignes negres i els rinocerons grisos. És un article que també crec que resulta molt important que llegiu, en el sentit de que teníem d'alguna manera alertes de que això podia passar, o era un cigne negre, és a dir, una espècie que se pensava que no existia i després se va descobrir que a l'Austràlia sí que existia. És a dir, hem descobert que això existia i no ho sabíem. El problema és que sí que ho sabíem. És com els rinocerons grisos, que conta molt bé Joan Domènec Ros, que el veus, tu estàs dins del teu cotxe, el veus que va cap al cotxe en un d'aquests parcs d'atraccions a l'Àfrica i de cop i volta t'envesteix i se te porta per davant. I sí que sabies que podia passar això, però no ho feies creïble. Per tant, la comunitat científica havia donat moltes senyals de que això podia passar. La comunitat científica, i s'ha vist, el mateix Salvador Massip havia escrit llibres indicant que havia aquest perill. Tots teníem conscient, i sobretot la gent que treballa amb virus, que això era un perill potencialment eminent i que d'alguna forma hauríem de prendre cartes. En el Mètode hi ha dos articles de Teresa Thompson. Teresa Thompson és l'editora de Health Communication, una de les revistes d'impacte de comunicació de la salut, i un altre treball de Celeste Condit, que també és una nord-americana que treballa en temes de la salut i que és una investigadora capdavantera en l'estudi de la comunicació de la salut, i on parlem del fracàs de l'acadèmia. És a dir, realment l'acadèmia produeix els seus articles, les seues contribucions, però són llegides per la classe política, són seguides per la classe política, tenen algun ressò, aprenen d'alguna manera. I clar, com també indicava el professor Joan Domènec Ros, el problema és que el polític treballa moltes vegades amb cicles de 4 anys i d'ahir ja no els pots traure. No? Realment això és una espècie de circumstància que el tenalla a una realitat molt propera i que fa que siguin difícils establir polítiques de llarg termini i que també és el que s'esdevé amb el canvi climàtic. Per tant, cal canviar. Cal preguntar-se què és el que fem mal també des de l'acadèmia, si és que fem mal alguna cosa, si és que no protestem prou, si és que fem els nostres articles, els publiquem i ja ens quedem tan tranquils. Articles que ens serveixen per a un sexenni, per a progressar, però realment fem el nostre treball com a professors universitaris? O hauríem de ser més actius? Hauríem d'estar més prop de la ciutadania i més prop de l'opinió pública? En aquest sentit, crec que és l'Institut d'Estudis Catalans el que, d'alguna manera, també té una important oportunitat per a reflexionar i fer també reflexionar a la societat sobre aquestes circumstàncies. Animar a la societat catalana, a canviar de model productiu, a reduir el consum i d'alguna manera a gaudir del nostre país, que és un país bellíssim, és un país ple d'oportunitats i que moltes vegades, fins i tot, no coneguem bé. Per tant, descobriu el país i, sobretot, llegiu ciència, que sereu molt millors ciutadans. Moltes gràcies. Martí, gràcies per haver esmentat aquest article meu. Tinc una pregunta que jo també la podria fer meva, i és la següent. Com s'estableixen complicitats més eficaces entre el món de la recerca i el món del periodisme? Alguna cosa n'has dit tu, però potser val la pena d'ampliar-ho més, perquè precisament, com deies, l'Institut d'Estudis Catalans tindria aquesta oportunitat i també altres entitats de recerca, universitats, etc. Però pot ser molt interessant, perquè tu, a més, estàs a cavall
dels dos mons i per tant, ets una persona que ens pots il·lustrar en aquest aspecte. Endavant. Bé, realment crec que les sinergies tots les coneguem i que d'alguna forma el que hem de fer és portar-les a terme, no? Perquè sovint pues, queda en un segon termini tota la divulgació del nostre treball, fins i tot tota la qüestió de ser generadors d'opinió d'un país. Què vol dir generadors d'opinió? Vol dir estar presents als mitjans de comunicació i, a més, protestar, estar més presents als governs. Estar, d'alguna manera, jo crec que el món acadèmic està moltes vegades dins de la closca, dins del seu... que és també natural, no? De la seva bombolla, però està poc prop de la ciutadania. Sovint està més prop dels seus companys que viuen a l'Escandinàvia o que viuen als Estats Units, és a dir, formen unes colles de sinergies intel·lectuals que del propi món intel·lectual i cultural del seu país. I això és el que fa que quan arriba una pandèmia d'aquest estil, els rostres dels científics que hi apareixen als mitjans doncs no són coneguts. El cas de Salvador Massí podria ser un cas molt evident, és un grandíssim divulgador que de cop i volta l'han descobert, no? Però ja du molt de temps estant ahí i és una rara avis, també és un signe negre, no? D'alguna forma. Que cal intentar, i jo crec que fins i tot, i si fem, també podíem fer també podíem plantejar-nos el mateix institut, no? Podíem fer també crítica interna. I ara mateix, mentre estava participant en aquesta sessió, que m'ha semblat extraordinàriament interessant, amb moltíssimes opinions contundents, perquè ha hagut de tot, hi ha hagut fins i tot declaracions creuades entre alguns dels participants, potser això tindria que haver traspassat a l'opinió pública, mitjançant Twitter, mitjançant xarxes socials. I el mateix institut tindria que moure això, que eixir un poc a la palestra pública i animar a la participació de la ciutadania, no? Que no sigui una espècie de debat entre nosaltres. I evidentment, dius, i com podem d'alguna forma acabar amb això? Si quan nosaltres volem escriure millor els mitjans no ens volen això, o quan enviem un article que està molt ben fet des del nostre punt de vista, ens el rebutgen, ens diuen que és molt avorrit, o només ens demanen un i ja mai menys tornen a demanar res, perquè realment busquen més doncs això, un sensacionalisme, perquè hi ha mitjans que també és cert que necessiten que tindre un tipus de difusió que no seria la més rigorosa. El que hem de fer és ser més exigents amb els mitjans públics, per exemple. Jo, que les televisions públiques hi hagueren programes de ciència. Que el científic apareguera molt més en les tertúlies de les televisions. O sigui, jo crec que són les televisions públiques, a punt, TV3, que tenen la seva enorme responsabilitat i que no presten prou atenció a la ciència. I quan passa això, aleshores comencen a tirar d'agenda i no tenen telèfons de científics els periodistes d'aquests mitjans. I aleshores, moltes vegades, fins i tot donen veu a gent que no és la més adequada. Per tant, jo crec que estem discutint molt si aquesta pandèmia ens haurà canviat d'alguna forma, però bé, evidentment, jo no ho estic tan segur. Hauria d'haver servit almenys per a descobrir uns rostres de científics de primeríssim nivell que tenim. Tenim una classe científica que podem estar molt orgullosos i tanmateix la seva visibilització no la tinc gens clara. I per això, doncs, he citat el teu article, que és esplèndid i que, però al mateix temps, crec que la mateixa revista Mètode moltes vegades ens costa moltíssim arribar a les televisions públiques, als mitjans públics, a tindre un ressò, perquè a més nosaltres som una revista pública, hauríem de ser molt més consultats, hauríem d'estar més presents i no ser una cosa de minories. Gràcies. Tenim més intervencions, però totes venen a dir el mateix, que estan d'acord amb el que dius, que són els mitjans, que s'haurien de moure, que nosaltres ja volem, però no ens deixen,
Sí, però jo... això de que nosaltres ja volem no està tan clar. És a dir, sí. Ja sé que per a la nostra investigació professional i per a la nostra carrera és necessari aquests trams i que la divulgació queda en un segon lloc. I tu saps molt bé, Joan Domènech, que tu fas una divulgació activa des de sempre, has estat ahí i a més com a traductor, però jo no me trobo massa ben tractat dins de la meva pròpia universitat des del punt de vista com a divulgador. És a dir, jo sempre he vist, i fins i tot cada vegada que hi ha ara mateix que ha hagut aquesta qüestió de la transferència, el sexenni de transferència, alguns professors em deien que els articles de mètode, no sé què, que no s'havien valorat bé, és a dir, encara ens tirem pedres a la nostra teulada. I la pròpia acadèmia seguint mirant malament les tasques divulgatives i fins i tot, potser, un projecte d'investigació té, per als sexenni de transferència, molt més importància que haver coordinat un número de mètode o una cosa d'aquest estil, no? I això el que vol dir és que, al final, la pròpia ANECA, la pròpia acadèmia, no se creu la divulgació. I quan arriba el moment de puntuar la divulgació, puntuem malament. O un llibre, o una traducció teua, o aquestes coses, o els meus llibres, que jo no els posi al sexenni, perquè evidentment ja ens havien pedres. I això és intolerable. És intolerable en el sentit de que és necessari que el professorat estigui present, però també és necessari que aquest professorat, que al mateix temps és avaluador, siga molt més conscient de la importància d'aquesta divulgació.